El ple de l'Ajuntament de Tarragona va tirar endavant el passat dimarts una nova proposta de sanció de 145.000 euros a l'empresa Fomento de Construcciones y Contratas, concessionària del servei de neteja i recollida de brossa de la ciutat, per l'incompliment del servei. Es tracta d'una sanció més a les ja anunciades l'any passat per a una concessió que expira l'any 2023. És per això que des del grup municipal de Junts per Tarragona demanen al govern que comenci ja a redactar les bases que han de configurar la nova concessió a partir d'aquest moment. Des de la formació creuen que no pot ser que el contracte més costós per al consistori tarragoní, 20 milions d'euros anuals, acumuli el seguit d'incompliments que diuen que arrossega l'actual concessionària, amb el malestar que genera el mal servei a la ciutadania. Per això demanen que es modernitzi el sistema de contractació i que s'aposti, per exemple, per una concessió per lots diferenciats que garanteixin un millor compliment de cada funció concreta. Aquest contracte l'hauríem de pensar en diferents licitacions, diferents serveis, diferents àrees, i tot això sense la preocupació, insisteixo, dels treballadors que han de veure subrogats els seus contractes en qualsevol cas. Però sí que entenem que és el contracte més important de la casa, és un element de contradicció i de discrepància dintre de la ciutat i creiem que s'han de preparar ja les bases per la nova licitació del 2023.